Reprenem així el xarrem i l'apartat de qui és qui. Tenim ara el plaer de tindre nosaltres a Maria Landes. Bon dia, Maria. Bon dia, què tal? Molt bé. Ella ve en representació d'aquest projecte que està en marxa i que ha despertat molt d'interès, que és la Mataobras. I s'ha definit Mataobras, Associació d'Afectats per Baixos i Vivendes Turístiques en València. Exacte. Molt bé. Maria, sempre preguntem a la gent que està darrere dels projectes, dels col·lectius i demés, què és el que te va animar a presentar-te, vull dir, a dedicar-te a aquest tema? Què te dic, tu professionalment, què eres, quin és el clic que dius, ostres, perquè a més no pareu de tindre activitat. Conta-nos com és aquesta implicació, perquè el personal és polític també, no? I de fet no sé si també t'ha aplicat personalment el tema turistificació. Conta-nos. A veure, jo sóc afectada, jo tinc un baix turístic, estan en obres, que tinc que dir que volien fer en 3 mesos, van començar el mes d'agost de l'any passat i encara no han acabat, perquè per això sóc la Mataobras. Aleshores, no sé si ho acabaran o no, però de moment està costant-los. I la Mataobras va néixer perquè jo vaig anar a l'Ajuntament, vaig descobrir que no tenien llicència d'obra, encara que no tenien llicència d'obra, pues no podia vindre l'inspector, després ja va vindre, després va paralitzar l'obra, després que diuen que sí que els donaven permís per a continuar, i clar, jo veia que l'Ajuntament no me donava una resposta satisfactòria i que defengués els interessos de la comunitat de veïns, i vaig dir, pues tinc que fer algo, i vaig fer una pataleta en internet, perquè va ser una pataleta a través d'Instagram, i quina va ser la sorpresa de que hi havia més gent en una situació pareguda i amb les mateixes inquietuds, i se va canalitzar tota aquesta energia i la Mataobras, pues el que era per a mi una pataleta s'ha convertit en un projecte. Tu tens formació jurídica o... Sí que tinc, però l'autodidacta és molt gran. Autodidacta en el tema de l'habitatge, però jo soc treballadora social. Aleshores, dins de la carrera també s'estudia una part de dret, i en el nostre treball també se toca un poc de dret, però no soc advocada ni m'aproxime, ja volguera. I per això me vendria bé. Esta qüestió que cada vegada està més, i a més pareix que és imparable, ara l'Ajuntament, ara parlarem de l'anunci este de moratòria, però... La mirdatòria. Tard i mal, no? I a més segons per a quines coses. El que sí que estem veient és que n'hi ha una resposta. Teniu el recolzament, per exemple, la Federació d'Associacions de Veïns, alguna associació també, i esteu anant, que jo ara te demanaré també cita per a la nostra associació, perquè som de Ciutat Vella, i clar, Ciutat Vella és un dels llocs més bèsties, i els baixos estan desapareguent tot el comerç i demés. No? El que és curiós és el que tu dius, és a dir, que tu prens la decisió personalment. Però, clar, així n'hi ha una sèrie d'estudis que se van fer a través de molta gent, que era això dels pisos turístics, que hackejant un poquet els sistemes de l'Idealista, B&B i demés, i bueno, ja donava unes xifres de fa 4 o 5 anys de més de 6.000 apartaments il·legals que l'administració diu que no ho sabia. Com que no ho sap? Però si t'estan oferint la informació, perquè a través... És molt fàcil veure-lo, perquè està la llista de conselleria, que són dades obertes, que qualsevol persona pot entrar i veure-lo, i tu pots comparar el que n'hi ha en plataformes tipus Airbnb, pots comparar el que n'hi ha en plataformes tipus Airbnb amb el que fica a la conselleria. I veus de seguida que n'hi ha, si no m'equivoque, un 45% d'habitatge turístic il·legal. Clar. Que, a més, a banda de la il·legalitat, en un estat de dret, el problema és totes les conseqüències que està creant. Tu, en la pàgina web i demés, i sobretot a l'Instagram, que eres molt activa, o molt actius, perquè també n'hi ha alguna altra gent, però bueno, tu eres la que ha tirat del carro, i a més se nota, perquè dius, m'impliquen això, no? Això, m'imagino que te consumís temps a punta pala. I energia, i de tot. Bueno, conta-mos, perquè podíem entrar en unes recomanacions. Heu repartit un model de què fer a les comunitats de propietaris. M'imagino que està havent problemes també, perquè hi ha algunes comunitats de propietaris que ja n'hi ha molts propietaris de pisos que ja estan en turístic i, per tant, volen negar-se. Quin és el procediment? Perquè ahir el tens molt ben explicat i el penjarem també en el procediment és fer una junta. Pues si no és la Junta General, que se fa una vegada a l'any, pues una Junta Extraordinària. I en aquesta Junta Extraordinària té que votar-se la prohibició dels habitatges turístics. Insistix, la prohibició. Per què dic la prohibició així de manera molt rotunda? Perquè sabem que des del Col·legi d'Administradors estan dient que no es pot prohibir. I sí que es pot prohibir, de moment. A lo millor en un futur no, però de moment sí, es pot prohibir. Això ho dic categòricament. Val.
Val, se vota la prohibició i cal que siga una votació de les 3 quintes parts de propietaris i 3 quintes parts de quota de propietaris. A veure, 3 quintes parts dels propietaris... És el 60%. Val. El 60% tant de la quota de propietari com de la gent assistent a la reunió o el que fora, no? La quota de propietaris, per a qui no ho sàpiga, és que hi ha pisos que són un poquet més grans i un altre és un poquet més xicotius. Pues el que és un poquet més gran, el seu percentatge és major, ja està. Ahí entra també, normalment per estatuts, els propietaris dels baixos també. Clar, tenen que votar tots. Val, val. I compta si voten o els que estan presents en l'assemblea, en la junta? Els que estan presents, i se'ls voten. I els que no estan presents tenen 30 dies per a pensar-se si voten o no voten. Vale. I el seu vot, jo tinc entès, i així sí que tinc un dubte, he de consultar-ho amb l'advocat, jo tinc entès que anava el que dia la majoria. L'altre dia vaig estar en una xerrada i l'advocat va dir que el seu vot aniria com per a positiu, com que han dit que sí, que d'acord. Aleshores, vale. jo tinc el dubte. Vale. Però bueno, que els que no estan presents, el seu vot també se computa passats els 30 dies. I podríem arribar a aquest 60%. Molt bé. Què estàs notant? Perquè en les... No, perdó. Que no. Sí, sí, continua. Val. Després n'hi ha que anar al notari i del notari al registre de la propietat. Per què? Perquè aquest acord que s'ha fet en junta només afecta als que estan ara mateix dins de la finca, inclosos els baixos. Però si se ven a un tercer, el tercer, quan faig la compra, anirà al registre de la propietat i dirà, ah, no n'hi ha cap provisió. Aleshores, clar, a ell no li tocaria. Aleshores, cal formalitzar-ho. De què estarà advertit, perquè si no pot haver una demanda d'un comprador que diga, jo l'he comprat per especular o per fer pis turístic i no, ningú m'ha dit res. Això està en el registre de la propietat. Aleshores, té que estar al registre de la propietat. Estan dient que el preu és entre 3.000 i 6.000 euros per això. Pues, nosaltres, jo ho he fet a la meva finca, no ha sigut això per a res. Tenim companyes que ho han fet i tampoc ha sigut aixina. Varen parlar en el col·legi de notaris. Ens digueren que era alrededor de 500 euros. A ma casa ha sigut alrededor de 500 euros. A la casa d'una companya també el mateix. Varia el preu segons el registre catastral o no sé què, però a 1.000 euros o 3.000 euros, com diuen, no tindria que arribar. Clar. Si n'hi ha cap dubte i la comunitat de veïns pues, té por de tindre aquestes despeses, el que tenen que fer és demanar pressupostos. Ja està. Ja està. Sí, ahí el tema és que depèn si s'ho gestiona la pròpia comunitat, si l'administrador abusa o si n'hi ha una gestoria que fa. Però sí que és preocupant el que has dit. O sigui, els administradors, jo anava a preguntar si n'hi ha una aliança en el col·legi d'administradors, perquè això seria important, perquè clar, són els que informen normalment a les finques i cada vegada més grans que la gent potser no se coneix o no n'hi ha ningú que vulgui assumir o que li toca la porta que li toca assumir la presidència diu que no pot o no sap. El col·legi, heu tingut algun tipus de reunió amb ells? He demanat una. Ja. Les vaig escriure esta setmana mateixa perquè me vaig enterar d'això, de que n'hi havia un consell que estaven donant als seus administradors que digueren que no, que millor el que fica, perquè la llei és veritat que diu limitar o condicionar, però n'hi ha províncies on s'accepta limitar, la limitació més gran quina seria la prohibició. Hi ha províncies que s'accepta això, però n'hi ha unes altres províncies que no, que diuen que prohibir i limitar no és el mateix. Què diuen a València? A València no n'hi ha una jurisprudència ara mateix. Aleshores, sí que s'està prohibint i sí que s'accepta el registre. N'hi ha notaris que no volen signar-ho, doncs te'n vas a un altre, ja està. Vale. Sí, perquè a més és això. I el col·legi notarial heu pogut tindre algun tipus de reunió? Perquè... No, reunió no hem tingut. Ha sigut més escriure, demanar la informació, ens digueren això del preu i ja està. Val. Perquè alguna vegada nosaltres per altres temes hem intentat com així com el col·legi notarial i és una barrera impressionant. Inclús hem tingut que anar a Chuí per alguns temes, no? Perquè diuen que no tenen obligació i són una entitat de dret públic per a unes coses. Vull dir que això estaria... perquè seria molt interessant que, per exemple, el propi ajuntament, el col·legi notarial o el col·legi d'administradors penjaran al seu web la informació que elaboreu vosaltres directament. Pues seria molt guai i seria obligació de l'Ajuntament tindre la ciutadania informada. Jo tinc que dir que a nosaltres ens ha arribat per Twitter, que potser no és una forma molt formal, però ha sigut per Twitter, que ens volien denunciar. Per què? Per donar informació? Me vols denunciar? Això és com el xiste, no? De preguntar és ofendre. Clar, pues el xiste el mateix, clar. No? Donar informació és il·legal. Aleshores, pues bueno. Clar. Mos pregunta alguna gent també, mos ha plegat alguna pregunta a través del Telegram. Què passa
O sea, ¿qué concepte és? Lo que està de moda a vegades és que és desfer l'habitatge i convertir-lo en pisos o en habitacions que se lloguen, o inclús no se reforma i se lloga habitacions i demés. Això està passant en molts llocs. Te puc dir que en Ciutat Vella és pisos grans, de, per exemple, l'Avinguda de l'Oest, que són pisos de 140-150 metres, se posen 5, 6, 7 habitacions i bueno, això entra, en què entra? Perquè és un tema legal, és il·legal. El tema dels baixos diuen que és legal. Però com turisme No, en principi, normalment són se lloga habitacions, un pis per habitacions, normalment són estudiants, són turismes, són gent que està de pas, però clar, lloguen per 500 euros cada habitació, si n'hi ha 5 o 6... És que n'hi haurà que veure què tipus de contracte tenen, vale. Perquè no és el millor... És que vull sí. parlar tan ràpid. No és el mateix llogar una habitació per a viure que per a estar una setmana. Clar. Aleshores n'hi hauria que veure si és turístic, si no és turístic, si és residencial... Sí, bueno, els anuncis que s'estan apareguent són moltes vegades que posen con la condició de que és temporal, o sea, que no és per a viure. No clar, és que per altra banda està la tipologia dels nòmades digitals, per exemple, que a lo millor vinen per a 6 mesos i després se'n van. Mira, lo que no se pot fer, i això sí que ho sé jo de memorieta, és tindre un lloguer per a estudiants i quan arriba l'estiu els dius... o estudiants vol que siga. Sí. Quan arriba l'estiu, li dius al que viu que té que anar-se'n fora perquè per a l'estiu serà turístic i després tornes a fer-ho residencial. Això no pot fer-se. Això és il·legal també. Sí, home, ahí és curiós perquè, clar, l'especulació que n'hi és tan gran perquè inclús la gent que lloga per a vivenda habitual té unes desgravacions fiscals importants, però no les importa perquè, clar, estem veient... l'altre dia vaig veure un anunci en l'Idealista de pis de temporada en la plaça de la Reina 6.000 euros al mes. Dic, com? De 60 metres quadrats. Vull dir, no sé si és un fake o què, però pareix que està per aixina. Clar, això el que està fent és que estan pujant els preus i n'hi ha molt propietari que també li entra una avarícia bestial. Què me contes de les plantes baixes? Perquè els baixos, nosaltres, per exemple, tot el que és el carrer Balmes, en el que era l'antic barrio xino, en centre sí, de Belluters, està un munt de plantes baixes que pareixen gàbies, perquè, clar, pareix que sol li falta posar un mono dins o alguna cosa com antigament, no? Perquè, clar, són reixes, també està passant el carrer Túria, que ha sigut un sí, cas famós. Què passa amb això dels baixos? Perquè diuen que els baixos no els afecta la moratòria. Si els afecta la moratòria, a més ho ha dit Maria José Català, no ho dic jo, sí que afecta. Vale. I un problema que hem vist, perquè conta-nos això que tu ja veus la casuística, és que demanen una llicència d'obres per declaració responsable i ja està, i després no té res a veure la realitat de lo que fan. Clar, una declaració responsable se suposa que és per a canviar unes ratxoletes, és una obra menor. I estan demanant declaracions responsables per a fer una remodelació total d'un baix que a lo millor era per a ficar un cotxe, estàs fent una casa o algo paregut a una casa, perquè això també hi hauria que discutir-ho. Aleshores, no se correspon aquest tipus de llicència amb l'obra que s'està fent. Què se pot fer? Pues tu fas un avís a l'Ajuntament, que és la notificació, i l'Ajuntament té l'obligació d'anar i mirar un inspector i a veure si ha estat bé o no ha estat bé, però és que al final dona igual, perquè el que fan és que diuen, mira, que és que el que has demanat no és, tens que demanar una altra cosa, demanen l'altra cosa i després pues, continuen. Què és el guai d'això? Que si se paralitza, pues, ahí tenen un poquet de temps la gent que viu a la finca de canviar els estatuts, li donen més temps, perquè al final sempre anem a lo mateix, n'hi ha que canviar els estatuts per a protegir-se front als baixos i vivendes turístiques. Vale. Si este tema, com penses que està afectant a la vida ciutadana, al veïnat en general, el fenomen dels pisos turístics? Què penses que serien els principals impactes que està tenint? Negatius, perquè positius, a ver, positius diuen que donamos diners, que això... Però aquí dona diners, a tu t'ha donat diners? Efectivament. Aquí dona diners, clar, al Mercadona dona diners? O el que té que aïllar la casa del soroll. Clar, perquè no és que vinguin i si gasten molts diners i no sé què, no, van al Mercadona i tal. Però és que me dona igual, aunque gastessin molts diners. Jo vull veure una ciutat que és per als habitants, els que vivim així, no ser un parc temàtic. La gent està a casa i té soroll perquè són turistes, els dona igual que siga dissabte que siga un dimarts per la nit, perquè estan de festa, estan de vacances, i és normal. Però el que no és normal és que tu, en una finca residencial, tingues un habitatge turístic perquè les finques no són hotels.
T'has comprat una casa en una finca residencial i de sobte s'ha convertit en una altra cosa. Pues no, això no podria ser. Tendrien que canviar-ho com estava abans, que no se podia. Però bueno. Bueno. Com afecta negativament? Pues mira, el soroll. La intranquil·litat de veure sempre gent entrant i sin que no coneixes. Després, el comerç de proximitat. Si tu ixes al carrer i vols comprar-te unes ulleres a una òptica, pues a lo millor ja no pots comprar-la al teu carrer, te tens que anar tres carrers més enllà o al centre comercial perquè resulta que ja els baixos turístics estan copant-lo tot. Diuen, no, és que són baixos que porten molts anys tancats i millor així, que tindreu ple de rates i no sé què. Pues mira, l'altre dia vaig dir una notícia a la televisió, a Telecinco, que pensé que era, que havien estat preguntant per a comprar un baix que era de reparació de cotxes. Mm. I volien comprar-ho. També tenim el cas d'una dona a la Malvarrosa, este no existe en la tele, però el coneguem, d'una dona a la Malvarrosa que tenia una perruqueria i li van dir, mira, no te renovem el lloguer perquè anem a fer un baix turístic. Ella, no és que ella perds el comerç del barri, ella ha perdut el treball. Ara busca una altra planta baixa per a muntar el negoci. Clar. La gent que treballava en ella també ha perdut el treball. Clar. Sí, que és un sí. En fi. Mos quedem sense temps, però voldríem dir... Teniu una web molt ben muntada, lamataobras.wordpress.com. També teniu les xarxes socials molt actives, tant en X, el que era abans Twitter, en Instagram, i teniu un correu que vos pot escriure, que és lamataobras@gmail.com, no? Sí, important dir que nosaltres fem xerrades no només en associacions, també anem a comunitats de veïns i a on siga, com si me dius de quedar en un parc i te donen l'explicació de la falla, perquè el que volem és que s'arregle. Jo te cridaré per a concretar cites, a veure com tens l'agenda, i fer una en Ciutat Vella, que possiblement la farem en carrer Volta. I com anem a terminar, molt ràpid, la moratòria. Ojo, no tenim temps de parlar d'ella, però... Sí, di algo d'ella. Sí, pues que la moratòria, és que portes una foto, vaig a llegir les dades. Tu saps quantes llicències turístiques s'anaven demanant per mes? Una mitjana de 20. Saps quantes s'han demanat el mes de maig? 411. Mare meva. No és que s'hagi duplicat ni triplicat, no, 411. 411? 11. 11 en un mes? A gener 25, a febrer 22, a març 16, en abril 20 i en maig 411. Algú ha dit, afanyeu-se que això va de bo. Clar, si fan una moratòria, que cada mes se demanaven al voltant de 20, i fan la moratòria i el mes de maig s'han demanat 411, tu ja tens els mesos que venien cap endavant ja estan omplits. És una moratòria? Doncs me pareix que no. Molt sospitós la certa connivència, no? Perquè han tardat, de fet, ha hagut de l'oposició, ha fet diverses vegades la proposta de moratòria, tant Compromís com el Partit Socialista, i Català no ha fet res, i ara se ve que ja ho tenia apanyat o alguna cosa així, no? Vols dir? No se sap. No se sap, però les dades són aquestes. Molt bé. Bueno, doncs podeu escriure a lamataobras@gmail.com. Posarem en el vídeo tota la informació, inclús este folleto que has preparat, que és molt interessant, que mos has contat, de primer que n'hi ha que fer la comunitat de propietaris i demés, i esperem que això puguem parar-lo. Entre tots podem, però té que ser nosaltres. En els polítics no sabem si poden comptar. Pareix que no, la veritat. Se ve que n'hi ha molta pressió econòmica d'alguns grups. Hi ha molts interessos. I molt important, que si estan en obres, encara esteu a temps de canviar els estatuts. Ah, molt bé. O sigui, que és possible encara que la gent hagi començat. Sí. Que és quan la gent se preocupa. Exacte. Perquè molta gent, no passa res, no passa res. I quan es comencen a veure les obres, quan s'assusten, diuen, això n'hi ha que parar-lo. Quan li veuen les orelles al llop. És possible, doncs. Sí. Molt bé. Bueno, pues gent com tu dona esperança a una vida millor, a que es preocupen i no ocupen de millorar la societat. I moltes gràcies per vindre, però sobretot moltes gràcies per la gran curro que fas, que bueno, pues t'has multiplicat i l'equip este, animem a gent que vulgui col·laborar o ajudar també a no sols demanar que acudisques a algun lloc, sinó que a veure com poden ajudar a que siga més fort el moviment. No? Pues moltes gràcies a vosaltres per donar-li visibilitat. Molt bé.